Sóc enigmàtic. Sóc inspirador. Sóc narratiu. Sóc fascinant. Sóc únic. Sóc igual a tot arreu, però diferent depèn d'on em miris. Sóc el que tu vols que sigui, perquè sóc com tu em veus. Un dels millors cels del món és ben a prop teu. Descobreix-lo com mai no l'havies vist al Parc Astronòmic del Montsec.